Que amb els nervis, per un 4 de 8 es feia una torre de 6. La relació com més o menys és la mateixa, eh? No, hi ha qui fa el 2 amb el forro i manlles, a més a més, per fer contra els nervis. Aquí tenim el monstre de castell, el 3 de 10 amb folre i manilles. Unes imatges espectaculars. I aquí ja es va obrir una mica més a nivell de tronc, els baixos. Van quedar molt bé el segon, ja es van enxampar molt bé el forre i les manilles i bueno. Sentia amb algun altre mitjà de comunicació que deien 9 metres d'alçada, sí. 9.000 quilos. No, els quilos, sí, de tones, pels càlculs que hi ha dit fets, sí, més o menys sí, però l'alçada és més alta. Eh? És més alta. Aquests 9 metres són, és el que fan els de 9. Uh-huh. I nosaltres hem comprovat, perquè la nova nau que hem comprat fa, ara en aquell moment fa 8,8, i caben els dos, que ben senyat, ja no ens hi cap. Ara, quan fem les obres, quan arribem a 10 metres, ja no ens hi cabran els de 9. Imagineu-vos com un resultat de l'alçada. Recreem que la vista, que amb això sí que, una vegada més, no em cansaré de dir-ho, som uns autèntics privilegiats de poder veure això, aquest castell. Un castell de 10 pisos, que just arriba 17 anys després que la Colla Vella Figuers de Valls recuperés els castells de nou del segle passat. I si no t'he equivocat, 49 anys més tard que a Vilafranca es premies un intent de 4 de 10, el de Castell de 10 sí que hi hagués alguna colla que ho fes.